La lluita contra el càncer ha avançat en paral·lel al coneixement de com funcionen les cèl·lules tumorals. Els primers fàrmacs dissenyats destruïen la cèl·lula alterant alguna de les seves estructures o el seu cicle vital. Després arribarien fàrmacs que interfereixen una via molecular específica, més selectius i amb menys efectes secundaris. El coneixement de gens implicats ha permès actuar sobre la seva funció i personalitzar la teràpia, sovint amb combinació de fàrmacs. El reforçament del sistema immunològic completa ara les estratègies a seguir, cada cop més personalitzades. Fins ara tractàvem els tumors com de l'òrgan d'on venien, com per exemple pot ser el càncer de mama. Això seria similar a tractar a la gent de Nova York de manera diferent per cada barri d'on venen, com Brooklyn, Manhattan, Bronx, etc. Això no és correcte, perquè dintre de Manhattan, per exemple, cada ciutadà és diferent i cada persona necessita un tractament diferent. Josep Baselga és president del Comitè Científic del Vall d'Hebron, Institut d'Oncologia. És metge en cap del Memorial Sloan Kettering Cancer Center de Nova York. El càncer no es pot reduir a la definició d'una sola malaltia. Existeixen més de 200 tipus de càncer. Actualment se segueixen dues grans línies de recerca per a combatre'l. La primera desenvolupa fàrmacs que reconeixen les anomalies moleculars de les cèl·lules tumorals i les ataquen directament sense malmetre les sanes. L'altra línia, i la més esperançadora, està aconseguint que el sistema immunològic reconegui com a elements estranys les cèl·lules cancerígenes i les elimini. Aquests tractaments són revolucionaris. Aquests tractaments estan canviant el panorama del tractament del càncer, amb tumors que fins ara no responien a tractaments, com és el cas del melanoma, com és el cas d'algun tipus de càncer de pulmó, i jo crec que les esperances de la nostra comunitat estan en precisament aquesta línia de tractament immunològic. Els avenços científics dels darrers anys han permès classificar millor els tipus de tumors i identificar els gens i les proteïnes que els caracteritzen. Això ha fet que els tractaments siguin personalitzats i s'estiguin deixant d'utilitzar les teràpies més agressives. La comunitat científica creu que s'està en el moment més innovador en el desenvolupament de nous tractaments contra el càncer. És un moment absolutament transformador del que és el tractament del càncer. Estem utilitzant cada vegada menys quimioteràpia, això és evident, utilitzem molt menys tractaments agressius i estem començant ja a incorporar com a part del tractament estàndard aquestes teràpies moleculars més intel·ligents, aquests tractaments immunològics. El futur de la teràpia oncològica passa pels tractaments a la carta. S'ha escurçat el temps de desenvolupament de nous fàrmacs i els governs cada vegada triguen menys a legalitzar-los. El gran repte és fer que aquestes noves armes contra el càncer arribin el més aviat possible als malalts. Per tant, jo crec que és un moment de tremenda responsabilitat, de tremenda esperança. Jo crec que és un moment d'estar esperançats i d'estar amb molta força i amb molta determinació de fer que això sigui una realitat. Volem un món en què la gent no es mori de càncer i jo crec que ho aconseguirem.